Si heu arribat fins aquí és perquè heu mostrat interès en algun moment en conèixer com funciona el voluntariat en mentoria a la FEB. Aquest vídeo és una minicàpsula perquè pugueu tenir tota la informació necessària per decidir si voleu i podeu assumir el voluntariat en mentoria a aquest curs escolar. Primer de tot, dir-vos que aquesta part és la primera del procés per esdevenir voluntàries a la nostra entitat, la FEB. La primera part serà aquest minivídeo que podeu veure en qualsevol moment i la segona part serà una petita entrevista individual en què podrem resoldre dubtes i conèixer-vos una mica més per fer un bon matching, que podrem contactar amb vosaltres a través d'omplir el link que us hem adjuntat en aquest vídeo. Primer de tot, què és la FEB i què fem com a entitat? Som una entitat de voluntariat social que comença a França ja fa uns anys davant de les desigualtats educatives que es reprodueixen de forma sistemàtica i un grup de joves volen impactar de forma positiva en la reducció d'aquestes desigualtats. A Barcelona ja portem 15 anys teixint vincles entre persones joves que volen fer un món molt més just. Com és el voluntariat de la FEB? Doncs el voluntariat que fem a la nostra entitat és amb infants i adolescents, normalment entre 8 i 17 anys. I el que fem no és un reforç escolar, no és un reforç acadèmic, és més bé treballar valors, actituds, competències que afavoreixin l'èxit educatiu i també el desenvolupament personal de l'alumne. Llavors, per això treballem coses com la motivació, l'autoestima i també la pràctica de llengües vehiculars, com per exemple el català, especialment el català, per un tema d'igualtat amb el món laboral, amb l'accés al món acadèmic, etc. I quina és l'eina que utilitzem per poder impactar positivament en la reducció de les desigualtats educatives? Doncs ho fem a través de la mentoria social, que és una eina d'intervenció socioeducativa en la qual la idea és que vosaltres, persones voluntàries, feu un acompanyament a les persones mentores a través de les vostres pròpies vivències en què ajudeu a adquirir coneixements, habilitats i prendre decisions a les persones mentorades. Per tant, l'eina de la mentoria ens permet contribuir al desenvolupament tant personal com social de la persona mentorada. I què esperem de vosaltres? Doncs el que no esperem és que sigueu psicòlegs, educadors socials. Volem que acompanyeu a les mentorades des de les vostres vivències, les vostres capacitats i en realitat que sigueu com persones properes a elles, que les acompanyeu en el seu camí. No volem substituir cap figura professional, tot i que us donarem una formació, com explicarem més endavant. Llavors, és necessari també que les persones voluntàries sigueu obertes, que vulgueu aprendre, que vulgueu sortir una mica de la bombolla, no? A vegades anem a altres barris que no hem trepitjat mai i això ens permetrà també obrir-nos a nosaltres mateixes. I això, el que volem sobretot és que acompanyeu a les vostres mentorades en el seu recorregut personal, però sense ser una figura d'autoritat, una figura adulta. Per això busquem persones joves també. No volem que tingueu el rol del seu profe, del seu pare, de la seva mare, sinó més bé una espècie d'amiga propera, una referència positiva per a elles. I com funciona tot plegat i com ho farem? Doncs el voluntariat funciona de la següent manera. Quedem un cop per setmana, 2 hores setmanalment al llarg de tot el curs escolar. Cada territori té un dia assignat per la mentoria, és a dir, per exemple, al Carmel sempre es fa els dilluns. Actualment estem treballant a barris de Barcelona, a l'àrea metropolitana i a algunes zones del Vallès. També heu de tenir en compte que els territoris en els que treballem són àrees prioritàries, és a dir, són aquells llocs en què té sentit que el projecte tingui un impacte positiu. El voluntariat, per tant, serà un cop per la setmana, sempre en el mateix dia, de 5 a 7 de la tarda. Us trobareu en un espai comunitari del barri, ja sigui un centre cívic o una biblioteca, i allà sempre hi haurà algun de l'entitat que us rebrà. En aquell dia trobareu el vostre mentor i podreu tenir aquelles 2 hores per sortir de l'espai de trobada en el que us heu trobat, fer la vostra activitat i tornar al punt de trobada a les 7 de la tarda quan s'acabi l'activitat. Quin tipus d'activitats fareu durant aquelles 2 hores? Doncs molt variades perquè, com totes les mentorades i vosaltres voluntàries, sou molt diverses i dependrà una mica també dels vostres interessos. Però perquè us feu una idea, un dia potser passegeu, un altre busqueu recursos del territori, jugueu a jocs de taula o feu algun esport. L'important és que entengueu que volem que feu activitats que siguin d'oci saludable i que no impliquin consum de diners, perquè realment el que volem és empoderar a les persones mentorades a conèixer noves formes de passar el seu temps lliure que no passin pel consum. I aquesta també és una de les vostres tasques, empoderar
per passar la nostra estona sense que sigui necessari el consum. I segurament us preguntareu com són les mentorades que acompanyareu. Doncs bé, les mentorades, com hem dit abans, són infants o adolescents que les deriven o bé les escoles, normalment les escoles o els instituts, però també pot ser serveis socials, perquè tenen alguna mena de dificultat, ja sigui temporal o estructural a la seva vida, que d'alguna forma no els permet com seguir el desenvolupament acadèmic del seu curs escolar. ¿Vale? Poden ser causes molt diverses, processos migratoris, dols migratoris, dificultats a l'hora de relacionar-se a l'escola, dificultats a l'hora de comunicar-se. Llavors vosaltres haureu d'acompanyar en aquest camí a les vostres mentorades. Per això hem de tenir en compte que estem treballant amb persones, i més amb persones que estan patint una situació de dificultat. Llavors, això sí que exigeix un mínim compromís i una certa estabilitat. Això pot significar també que la relació no sigui fàcil d'entrada, pot haver-hi frustració i fins i tot poden haver daltabaixos al llarg del curs, però en realitat això passa a totes les relacions humanes. Nosaltres volem que establir un vincle amb aquesta persona i que simplement que sigueu naturals amb elles, que les acompanyeu. Cal destacar també que aquestes situacions que estan patint les mentorades no són situacions extremes. Com us hem dit abans, no substituïu la figura d'un professional com un psicòleg. Llavors sempre seran situacions assumibles per vosaltres que simplement necessiten una mica d'empenta, una referència positiva, etc. També us volem explicar una mica quins dos projectes tenim a l'entitat, perquè quan us truquin les tècniques doncs pugueu referenciar una mica les paraules. Per un costat tenim En Tàndem. En Tàndem és un projecte de mentoria social i educativa que, com us hem dit abans, treballem amb infants i adolescents. I es fa a diversos barris de Barcelona i alguns municipis de l'àrea metropolitana. En canvi, Prometeus treballa perquè joves de barris on menys població té accés a l'educació superior, a la universitat o als graus superiors, puguin anar a la universitat, a aquests graus superiors, i aconseguir graduar-se. Però els acompanyem també des de la fase d'institut. Per tant, quedeu-vos amb que Prometeus més o menys són mentorades una mica més grans, de 16 a 18 anys, i en canvi En Tàndem normalment són mentorades més infants, etc. Els compromisos necessaris perquè el projecte es desenvolupi correctament són els següents. Primer de tot, fer una formació inicial que us donarà les eines necessàries per començar l'acompanyament. Aquesta formació inicial són 6 hores que es fan en format o presencial o online en funció de la vostra disponibilitat i un cop porteu 15 dies ja fent l'acompanyament, feu la segona part d'aquesta formació, que són 3 hores més, es diu l'art de posar límits i us dona tota una bateria d'eines per començar a resoldre situacions que us podeu trobar a la mentoria o inclús posar límits a la vostra vida personal. Aquest conjunt de formació fa a les 10 hores necessàries per tenir el certificat de formació. Que sapigueu que aquest certificat el podeu utilitzar al vostre currículum o vida personal i, a més, un cop acabat el cicle del voluntariat, podeu demanar el certificat d'hores que heu dedicat a fer aquest voluntariat, que també us pot ser de molta utilitat. Cal estar disponible al llarg de tot el curs, és a dir, des del moment que accepteu la plaça que us proposarem fins que s'acabi el curs, al juny, tenint en compte que a les vacances escolars no hi ha mentoria. En qualsevol cas, sempre poden passar coses a la vida que facin que hagueu de deixar el voluntariat. En aquest cas, sí que us demanem que ho comuniqueu amb la màxima antelació possible per fer un tancament el més cuidat possible amb aquests infants i adolescents que esteu acompanyant. Heu de tenir en compte que potser molts d'elles ja tenen un background en què el sentiment d'abandonament ha estat present a la seva vida i no voldríem que a través del projecte això es reforcés. Cal assistir cada setmana al punt de trobada al territori assignat. Sempre la mentoria es fa de dilluns a dijous a partir de les 5 de la tarda. I també cal que tingueu en compte que aquesta és la franja horària en la que treballem perquè vosaltres pugueu valorar si podeu formar part o no aquest any del cos de voluntariat. Un cop al trimestre us convocarem a una reunió de valoració en el que assistiran les referents educatives, la persona referent de l'entitat i vosaltres mateixes. Aquest serà un espai per anar fent el seguiment de com estan en el procés de valoració. Normalment es fa un al trimestre i si comenceu el segon trimestre, per tant, només n'en fareu 2. També, un altre dels compromisos és participar de la festa final de totes les parelles de mentoria, que nosaltres li diem tàndems, un cop s'acaba el cicle. A més d'omplir una petita avaluació de com ha anat el procés. Penseu que vosaltres sou persones que teniu molt coneixement, que ens ajuda molt a recollir per poder anar millorant el cicle any rere any. Al llarg del curs i de forma
aquest cas voluntària, també podeu assistir a una bateria d'activitats que anem planificant per intentar crear una mica de xarxa entre vosaltres i perquè podeu conèixer a un grup d'iguals de joves com vosaltres que estan interessats en canviar el món d'una forma similar a la vostra. I d'aquesta forma crear un espai de trobada entre vosaltres que pugui potenciar un món de possibilitats. Fins aquí la minicàpsula en què teniu tota la informació necessària per prendre la decisió de si voleu formar part del cos de voluntariat o no. Nosaltres estarem encantades de poder comptar amb vosaltres com a mentors o mentores al llarg d'aquest curs. Si voleu ser-ho, quan acabeu aquest vídeo us demanem, si us plau, que ompliu el link amb la vostra disponibilitat per fer una entrevista individual amb nosaltres i que us puguem acabar de conèixer. Una tècnica us contactarà al llarg de la setmana que ve per poder tenir aquest espai. Si teniu qualsevol tipus de dubte, en aquell espai els podrem resoldre. Esperem poder comptar amb nosaltres i amb moltes ganes de conèixer-us.